Aquest ha estat objecte de debat últimament, no? El Sánchez Camacho... Sí, el Sánchez Camacho crec que va ser ahir va fer referència un cop més. Constantment han estat dient això, no? Que quedaríem fora de la Unió Europea. Penso que Espanya també quedarà pel que anem. Grups europarlamentaris d'almenys 3 o 4 grups a Europa van dir que això és una ficció absoluta i que una regió que ja forma part de la Unió Europea sotmès a una transformació, a un canvi polític, un trasbals polític del que fos, si ja forma part de la Unió Europea, com es pot entendre que se l'esclogui? Vull dir, penso que tenen molt més complicat defensar aquesta idea els que són partidaris d'excloure Catalunya de tot, que no pas nosaltres en dir que això és una fal·làcia. És una fal·làcia. Europa no entendria mai l'expulsió d'una de les àrees més dinàmiques de la Unió Europea, almenys no vull que ningú rigui recordant allò de que érem un dels 4 motors d'Europa, com es deia fa uns anys, això ja és més complicat de dir-ho avui, però és evident doncs, que Catalunya és vista com una nació amb una llarga tradició de pro-europea i que expulsar-nos d'això seria impossible. La fractura social, la fractura social, la fractura social, sempre ho diuen, no sé què, a mi tampoc em fa molta por, no? I sempre ho diuen en contra nostra. És a dir, la Roja no crea fractura social. Doncs a mi em molesta la Roja, no? A mi em fractura, i també soc, vull dir, clar, també formem part de la societat, no? Doncs parlar de la Roja, encara que hi hagi gent a la qual li molesti, això no genera fractura social. Però parlar de la independència sí, per quin fet som? Quan en parlem, a més, cada vegada amb més tranquil·litat, amb més normalitat, es debaten els arguments i ja està, i si vols votar que no, votes que no. Mira si és senzilla la qüestió. No? En tot cas, això encara, malgrat que ho repeteixin, d'acord? Doncs les enquestes, a més, les darreres espectaculars enquestes d'aquest país ja cada vegada ho desmenteixen més, i quina fractura social, si tindries en un referèndum un 65 o un 67% de vots que sí, no? Si el fessin ara al juny, no? Perquè van aquest 51% de població que diu que votaria que sí en un referèndum, després, quan es trasllada això a la votació, comptant-hi l'abstenció i de més, crec que era, no sé, jo vaig preguntar i me van dir que era un 65-67%. Més, Imagina't, que és una barbaritat de 6 en un referèndum, no? És que és moltíssim. Després ja, que passaria la campanya, ja ho veurem, no? Però d'entrada sortim amb una... És quina fractura social, si no hi és, no? Que hi haurà gent que hi és contrària, d'acord, que votin i ja està. Però aquest sempre és un argument que fan servir en contra de les nostres pretensions i no de les seves. Però ja s'ha fet